Que tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi, programa de debat de Telesafor. Avui centrem la qüestió en un tema econòmic, perquè parlem que l'Ajuntament ha obert d'alguna manera aquesta vidriola, de, el romanent de tesoreria, parlem de voltant d'un poc més de 3 milions d'euros que va dedicar els distints assumptes de la qüestió local. I, evidentment, per a parlar d'aquesta qüestió, anem a comptar en representants, com sempre, de la Corporació Gandiana, iniciant la presentació, com sempre, en este cas, en el representant de, de Vox, el senyor Manuel, Manuel Millet, el que ja ens acompanya. Gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. També comptem, en este cas, en la presència de Guillermo Barber, com a representant de la Partit Popular, Junta de Gandia. Guillermo, gràcies per estar amb nosaltres. Encantat una vegada més d'estar amb tots vosaltres. I també el regidor, eh, el, el que porta d'alguna manera és escalers en l'Ajuntament de, de Gandia. Parlem del regidor d'Economia i el senyor Salvador Gregori, en aquest cas com a representant de la Partit Socialista. Gràcies, Salvador, per estar amb nosaltres. El regidor de la Cosa. De la Cosa, la Cosa nostra. <laughs> Moltes gràcies, Enrique. I també parlem d'una regidora, en aquest cas, Alicia Izquierdo, en aquest cas com a representant de, de Compromís de Més Gandia, l'Ajuntament de, de Gandia. Gràcies, Alicia, per acompanyar-nos. gràcies. Bé, fet les presentacions. Ens anem un minutet a publicitat. Tornem de seguida ja per abordar aquesta qüestió. Romanent de tesoreria, parlem del voltant de 3 milions d'euros per veure exactament a què va dedicar el govern local aquests estalvis que té l'Ajuntament. Però abans de començar en aquest tema i desglossar-lo, sí que m'agradaria que cada un dels representants dels partits polítics es pronunciarà una notícia d'última hora. Estem parlant que l'autoritat portària de València precisament d'alguna manera desbloquejava aquest assumpte del Club Nàutic i ja tenim almenys un indici del que pugui ser aquesta construcció del nou edifici en, en un futur. Evidentment, està també la qüestió en, en, en tema de tribunals i és possible que la cosa es paralitzi de nou. Però, bueno, esperem que no sigui així i que, per fi, la ciutat disposi d'una infraestructura de la importància com és un club nàutic per a una ciutat, evidentment, portuària i marítima. I per a conèixer eh, aquesta qüestió d'última hora, també volíem saber l'opinió, en aquest cas, del senyor Milletre. Efectivamente, que se desbloquee la, el problema del clonóutico creo que es una buena noticia para todos y mm. entiendo que es un, una cuestión que debería de superarse porque en fin, eh, estamos sin clonóutico desde hace ya bastantes años y creo que cuanto antes tengamos un clonóutico o una marina, eh, debe de sería mejor una marina. Eh, con carácter comercial, en fin, no sé exactamente, desconozco los detalles del proyecto, pero parece ser que la cosa va por ahí. Pues yo entiendo que bueno, es una buena noticia que consigamos por fin tener un edificio emblemático mm -hmm. allí que en definitiva pues, atraiga más ¿no? al, al turismo. Senyor una bona notícia per a la ciutat. Sí, se'ns centrarà a valorar directament el que ha sigut el procediment de tants anys, ni tan sols les sentències judicials. Jo crec que donem per bo el fet que se vagi a tirar avant aquesta construcció per fi s'ha ja desbloquejat. Són molts anys en què el Club Nàuti es pues, va tombar, no estava, però damunt és que la imatge, podien dir-ne estètica, que es donava de la primera línia de platja del passeig marítim, amb tot el muntó aquell de runes, amb aquell ferro que envoltava, i amb, que s'ha deixat de prestar aquest servei, també a socis del Club Nàuti, que han patit i han aguantat també estoicament estar allí també en els pantalans i mantenir el que eren els vaixells, doncs donen per bona el fet que si això ja inicia per fi, doncs començarà a llevar les runes i començar ja la construcció del nou edifici del Club Nauti, jo crec que és una molt bona notícia per a la ciutat. Sí, és bé. Bé, jo el que considero, me sumo a lo que ha dit Alicia i el, el company Manuel, jo eh, el que considero és es que n'hi ha hagut un canvi de govern, on s'han produït una sèrie de desbloquejos, com podem parlar, el Col·legi Arroix de Corella, l'Institut FP, eh, el Centre de Sal Sociosanitari de Arroix de Corella, eh, el tractament de radioterapia i ara, i ara, en l'autoritat portuària, el Club Nàutic. Jo me sume a lo que s'ha dit abans, vull recordar que va ser una denúncia del Partit Popular la que va generar i va accelerar que les deixalles que n'hi havia allí, que era algun presentable, no? O sigui, les, el de, de l'edifici enderrocat que encara estava allí, pues va ser una denúncia del Partit Popular que va obligar una miqueta al govern municipal a posar-se eh, mans, de sentar, en mans a l'obra sí. i, i a desentar allò, no? Jo crec que mai se, se deuria d'haver arribat a aquesta situació i va ser per una debilitat i falta de, de, de lideratge de l'entonces alcaldessa Diana Morant, de no haver sentat a les dues parts i evitar un litigi que al fi, al fi i al cap el que ha provocat és pues, que no tinguem algo emblemàtic de la nostra ciutat i que era un atractiu turístic, no? I que això pues, ha estat així els últims sis o no recorde, cinc o sis anys. Salvador. Bueno, polititzar este esta qüestió, eh, Guillermo, jo crec que no és no és per lo menos, elegant, perquè jo crec que no terrescureure primer, el canvi de govern, terrescureure no saps, perquè és un tema judicialitzat i, a més, l'autoritat la portuària no depèn, eh, sobretot és es l'Estat, és es una autoritat portuària estatal, no és es una autoritat portuària, eh, autonòmica, per tant, no sé què té que veure el canvi de govern i no sé què té que veure el Raj de Corella, no sé què, no sé quan, no sé intents, no sé exactament. I dir que ha sigut per falta de lideratge per dir a bueno, jo crec que n'hi ha que respetar els plaços eh, judicials, la, la llavor dels jutges, i no té res que veure això. Dit això, replicant-li un poc a, al company Guillermo Barber, pues, home, jo crec que Gandia no pot permetre's no tindre un club nàutic. És un recurs turístic més, és un recurs que apuntala una, diguem, un, eh, un, un perfil, un perfil de, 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 de turiste que si està eh, es nota després en, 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 en el conjunt de l'economia gandiana i per lo tant eh, jo, i això és una excel·lent notícia que per a aquesta ciutat tornem a tindre un club nàutic i si a més és de l'estil com sembla ser el de la Marina que a més, per lo que he llegit <coughs> sembla ser que van a respetar-se certs drets de socis antics per que puguin allí posar eh, -se els seus vaixells en els pantalans i tal, doncs pues, home, em pareix una excel·lent notícia perquè dia és una gran, és un gran destí turístic i es mereix un club nàutic com més destí turístic que es mereix. En parlant ja de qüestions, eh, en este cas el, el que portava l'anàlisi d'avui, en ser romanent de tesoreria, d'alguna manera, estàvem comentant, l'Ajuntament obri un poc la, la vidriola al respecte d'aixòs tres amb un milió d'euros que va dedicar-se a distints eh, conceptes, eh, comerç, eh, molts, molts conceptes que anem a desglossar de, de seguida. En, en principi, el senyor Millet, sí que m'agradaria conèixer per part de Vox quina és l'alternativa que presentaria al respecte si n'hi ha alternativa, o si sigui, el país correcte, eh, és la dedicació que va tindre aquests 3 eh, amb un milió d'euros. Me parece que es una, una obligación por parte del Ayuntamiento eh, pagar lo que se va a pagar, porque estamos hablando de que la mitad de esos 3 millones van a ir dedicados a cuotas de reparcelación adeudadas, en las cuales bueno, pues el Ayuntamiento era, era amoroso en una repar reparcelación de Sancho Yo. Eh, Sancho, yo como todos, eh, todos los gandienses, yo creo que saben, es el polígono que está cerca del, del nuevo hospital. Y es un polígono que, desgraciadamente, cuando, desde que se hizo ha sido un fracaso. Eh, actualmente está lleno de pues, desperdicios, etcétera, etcétera. Es en fin, un aspecto lamentable. No se ha vendido ni una sola parcela. Y desgraciadamente eh, todas las personas que fueron afectadas por esa reparcelación, con la esperanza seguramente de conseguir vender alguna parcela, pues han estado sufriendo unas cuotas reparcelatorias impresionantes, sin embargo finalmente no han obtenido ningún tipo de rédito de, de esa situación. Eh, pensar que en definitiva... ...también por parte del Ayuntamiento... ...que el pagar las cuotas y ponerse al día... Eh, ...va a suponer la... ...digamos, la, la reactivación del polígono... ...es evidente que no, no va... ...las cosas no funcionan así... ...es decir, no por hacer una carretera... ...vamos a tener industria... ...y no por ponerse al día en las cuotas... Del ...pago de un proceso urbanístico... ...pues vamos a tener de repente... ...un montón de empresas, ¿no? eh, ...quiero decir que al respecto... ...que parece ser que han habido bastantes empresas... ...que se han interesado para instalarse en, en esa zona y sin embargo, bueno, pues parece ser que no ha habido una sensibilidad por parte del Ayuntamiento para que las mismas pudieran hacerlo. Y citó el caso eh, muy reciente del tema de Alejop, que está eh, fuera de ese polígono, a 500 metros, eh, que inicialmente se, eh, parece ser que eh, pedía unos 45.000 45 metros, que son finalmente la nave que ha construido, y da trabajo a unas 300-400 personas, que nos hubiera venido muy bien que estuviera en ese polígono, y sin embargo, prefirió irse a Berreguar antes de quedarse en Gandía. Es decir, que no ha existido una preocupación, y esto creo que es denunciable por parte del Ayuntamiento, para que ese polígono haya tenido la salida. Que todo el mundo esperaba. Luego, por otra parte, se nos dice que eh, se, se va a instalar allí un clúster farmacéutico o sanitario a vida cuenta de que está el hospital. Eso me parece muy optimista por parte del Ayuntamiento. Porque, evidentemente, si es tan fácil, bueno, pues que sean esas empresas que se quieran instalar las que paguen las cuotas de re reparcelación, porque no hay ningún problema en que paguen las cuotas de reparcelación ya. Es decir, no, no las paguemos nosotros, que las paguen las empresas que se quieren instalar. Además, también se nos dice que eh, se habla de ese espacio como un espacio de Oportunidades con una alta capacidad para atraer talento. Insisto, es que es súper optimista, es decir, es como si el ayuntamiento viviera en un mundo irreal distinto de, de, de la calle o que pisa poco la calle, ¿no? Porque, en definitiva, eh, tenemos una situación industrial en España que todo el mundo conoce, derivada de aquella famosa reconversión industrial, en la cual pues todo el mundo sabe lo que ocurrió. Y luego la industria quedó a los pies de los caballos. Eh, lo hemos visto en el tema de la pandemia cuando las mascarillas se tenían que comprar en, en, en China porque aquí no se podían adquirir. Y en definitiva, insisto. El tema es que eh entiendo que estos anuncios por parte del ayuntamiento pues significan en definitiva pues ese mundo Disney en el que desgraciadamente vive el gobierno municipal. Eh señor Millet, eh izquierdo evidentemente se ha centrat el señor Millet en ese 40% del del romanen esos de estrés milió d'euros parla per a situar la la qüestió de Sancho Job i ses cuotes. Està eh, endiguen tant el señor Gregori com la sen izquierdo que no que no no no, perquè ja l'he sentit estos dies utilitzant el concepte de que l'Ajuntament és morós i paga un deute, eh, i l'Ajuntament no és morós de res perquè és el propietari de, de Sancho Llop i el que paga són les cotes d'urbanització si el que vol és urbanitzar el polígon i, i justament i quan, fins que... I, quan se devenguen. I quan se devenguen, clar, que és a dir, quan, quan arribi que s'hagi de pagar, se pagarà, però no perquè siga cap morós, sinó perquè eres el propietari i ho has de pagar quan vulguis desenvolupar el que és el polígon i lògicament fins a que no el desenvolupes no te pots posar a vendre tampoc solars, és a dir, és que eh, li pega com la al, al procediment, el fa com al contrari. Però ja està més dos com diguem, que no, que no sé deu res, és a dir, és que som els propietaris i si tu has de desenvolupar el polígon has de pagar lògicament el que toqui. Però bueno, tornant al món real, com parlem de Disney, bueno, pues tornem al món real. Els romanents, per començar, jo crec que no deixen de ser un dels principals indicadors de l'estat de l'economia municipal. Al final del que estem parlant és de destinar uns estalvis eh, a, a fer accions o a fer coses que dins del pressupost ordinari eh, en un principi no les havien contemplat des del punt de vista estratègic per a la ciutat però que pensem que poden millorar, per exemple, hi ha cosetes pues, que tu tens pendent i les voldries fer. Per tant, és un poc el que havíem pensat. Si damunt tenim en compte que quan vam entrar a governar el 2015, que veníem d'un govern majoria absoluta del Partit Popular, que havia deixat un romanent negatiu de 43 milions d'euros, eh? de menys, és a dir, en negatiu, i en aquest moment hem pogut revertir en 9 anys, pràcticament això 69, és a dir, la part negativa més la positiva, jo crec que, clar, estem parlant jo crec que d'una capacitat eh, i de gestionar les coses, pues jo crec que amb molta rigorositat, amb ordre, amb estabilitat, i a més jo crec que explicant sempre a la ciutadania de manera molt transparent en què ens gastem aquests diners. Del que estem parlant ara justament és que anem a destinar 3,1, no és el total de tot el romanen que teníem, sinó sols una part eh, per a fer eh, diverses inversions en la ciutat en veritat el que hem pensat és de veres que el 40% ho està reservat per a poder pagar o poder donar-li així impuls al polígon industrial Tan Sant Xollop perquè pensem que estratègicament és molt important per a la ciutat mm -hmm. tindre un polígon industrial i a més al voltant de l'hospital i amb la connexió que representa també al port és a dir, que està jo crec que molt ben adequat, però estem parlant també de la millora i adequació dels carrers de la ciutat, estem parlant de les instal·lacions esportives, del comerç, de l'habitatge. Jo crec que la mesura de l'habitatge és molt important perquè l'Ajuntament ens anem a convertir en una mena d'agència que va a garantir la seguretat d'aquelles persones que vulguin llogar el seu habitatge fent front a la de casació, és a dir, que, que està molt bé va destinat també a educació i, com no podia ser d'una altra manera, pues a turisme, cultura i patrimoni natural i patrimoni cultural. Així podem dir-ne que a grans trets seria més o menys del que estem parlant. Si voleu després entrem un poc més al detall. Jo crec que al final el que el govern fem d'una manera responsable és no ficar tots els ous a la mateixa cistella. És a dir, lògicament el que intentem fer és que de manera molt transversal, totes les àrees que ajuden a, a millorar el que és la imatge de la ciutat, també tant en l'exterior com l'interior, vagin augmentant poquet a poquet. I a més, encara hem guardat 750.000 euros del que teníem sense disposar o sense decidir on va, perquè jo crec que la història més recent, si una cosa ens ha ensenyat, és que pues, amb aquesta pandèmia mundial que ens va vindre, jo crec que l'Ajuntament, mira, ahir com teníem estalvis, els van poder mobilitzar de seguida, Gandia va ser de les ciutats que més ràpid va poder mobilitzar, podem dir-ne estalvis, i més ajudes va poder donar a tots els sectors. I a més també, pues, la guerra d'Ucraïna també ens ha ensenyat aquests increments de preus i d'obres paralitzades i tal, per tant, pues, sent previsors també, jo crec que de manera molt responsable, hem guardat encara una part dels diners i segurament doncs, a setembre, octubre, de cara a final d'any, si no se sobrevé cap cosa, si es pot tornar els, a tornarem, a els tornarem a, a mobilitzar en la línia, jo crec, que de les cosetes que queden. Si voleu, després anem un poc més al detall, quins són els projectes als quals aniran destinats els diners i quants diners a cadascun d'ells. Senyor Barber, vostè precisament eh, sobre aquesta qüestió de Romanent sí que va comentar que no és que no estàvem d'acord, que sí, mm. eh, sinó també dedicar inclús més diners per a altres qüestions, no? Sí, efectivament, anem a veure, al fill i al cap, un, el pressupost d'un ajuntament és com el pressupost d'una casa, no és una economia familiar, però jo vull manifestar eh, diverses coses. En primer lloc, molt se parla, moltes vegades, el actual govern parla de l'herència del Partit Popular i diuen, no, van deixar un, un remanent negatiu de 40 milions d'euros, però no parlen de l'herència que va rebre el Partit Popular d'ells, que eren 23 milions d'euros negatius. Tinguem en compte una cosa fonamental, que avui per avui els ingressos de l'Estat no vaig a dir dupliquen, però els ingressos són molt superiors al que teníamos entonces, por lo tanto, eh, por lo tanto, después, pues, eh, se puede equilibrar ese, ese desfase que niaba, que ya es más que está más que claro. En segundo lugar, me agradaría eh, manifestar una cosa que es el señor dicho que el gobierno no pisa la calle. pues bueno, desde luego, el, el alcalde tenemos un alcalde que pasa todo el día, fense fotos y vídeos, gestionar, res. Pero desde luego, fotos y vídeos, por lo tanto, sí que pueden decir que chafa el carrer porque fotos y vídeos no tenemos para parar un carro. Después esos problemas se eternicen y no se resuelven, que es lo que está pasando en esta ciudad. El Romadent es el sobrán perdido de alguna manera del presupuesto del año pasado, pero también, porque qué mi mes Porque no se ejecuta. Es decir, si yo, por ejemplo, tengo que pagar el yoguer de mi casa a toches meses, si dejo de pagarlo en noviembre y diciembre, normal que al año siguiente tenga eh, 600 euros mes. perquè no he pagat i, o no he executat, que és eh, a el que em vull referir, si no s'executen, eh, clar, se passa a un, a un altre any i s'incorpora a un remanent. Efectivament, anem a veure, jo vull dir que el pressupost va ser aprovat, farà escassos dos, tres mesos, i ara ja estem modificant, cosa que és normal en totes les administracions que això sol passar, i que inclou moltes de les coses que des de l'ou del Partit Popular eh, hem denunciat, però lo que jo no puc Coincidir es que cuando se trabó excesivamente Pitt y, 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 y se alardea en exceso diciendo no es que contiene Sancho yo es que porten 20 años para solventar, para acabar la urbanización de, de Sancho yo Y ahí me ha destinado una cantidad muy importante de la que nosotros estén de acuerdo. Y si gobernaren, también, también la en consignat Pero que no no, no intenten vender las cosas en más a porque al fin y al cabo ese román en probé. d'una falta eh, d'execució pressupostària de l'any passat i de compromisos que, conforme he dit, bromejant en les fotos de l'alcalde, s'eternissen, perquè és cert. És que en aquesta ciutat tenim, que va ser, i mm. ja entra en la proposta que vam fer nosaltres, eh, urbanitzacions com Marxuquera, com El Grau, com, com Kentucky, com Venècia, que necessiten molta, molta inversió, però ho podem veure, veure en un exemple molt, molt clar. el entorno de la iglesia de San Nicolau, que ha sido una de las tres cosas que nosotros en demandado que se acaben ya. ...no hombre, Es que si eso abres, en campaña electoral, ya va a venir que no hayan acabarse antes de campaña electoral. Ya pasa año de las elecciones. Y es que no están ni acabadas y tampoco hay visos de que se acabe. Por lo tanto, problema es problemas que en este gobierno se eternicen y normal que la en que ve seguramente en el, la primera incorporación de, de, de Romanens pues dirán el gobierno pues mira volvemos a invertir en, en la creación de empleo y no sé qué en Sancho Job ahora ya por 20 años ahora por 21 yo diría es que ya sería ahora que el gobierno el gobierno se espabilara una miqueta y resolviera las cuestiones de ciudad que están pendientes de, de, de siempre Senyor Gregori, més enllà de, entenc que ho respondre sobretot la qüestió de que no s'executen els pressupostos, etc. Eh, també entrar un poc al, al detall ja, eh, del que són i 3 amb 1 milions d'euros, a què van dedicats aquests diners? Ara entren en seguida en detalls i li, li i li diré dues coses. Bueno, no falta que li torni a explicar al senyor Millet que una cosa no és morosa hasta que se deu i no se paga. en aquests moments no se deuen res de quotes urbanístiques perquè no s'han iniciat les obres, estan en, eh, ja eh, per adjudicar, perquè ja s'ha passat el, el, el procés de licitació s'han presentat 20 i escaig empreses i ara estan seleccionant la millor oferta per a començar les obres. I quan es comencen a veure les obres i quan es comencen a devengar-se els, els impostos a pagar, entonces si l'Ajuntament no pagara seria morós. En aquests moments no té ninguna morositat. Bé, i respecte a lo de Alejo, escolte, Alejo Semanar manar a Berguard, perquè n'hi havia una empresa que es deia Carpema, que va tancar, va deixar un solar obert i va veure una oportunitat, el va comprar i es va instal·lar ahir. No perquè mos demanara metros a i no li van donar. Eh... Jo què sé, informes bé, senyor, senyor... Eh, senyor Millet, perquè és que a vegades diu unes coses que dic, no me puc creure el que estic escoltant, no m'ho puc creure, però bueno eh, després respecte a, a lo que diu el senyor Barber l'alcalde si no eix del despatx critiquen que eix del despatx, si eix del despatx després resulta que l'únic que està fent és fer-se fotos, llavors l'alcalde té que marcar línies polítiques, tindre contacte amb la gent, tindre en, en la societat i en els sectors productius el contacte que necessita per a després marcar línies als que tenen que gestionar, que som els regidors, i els regidors també a la vegada tenen que fer, eh, pues, bueno, fer toma de contacte, com per exemple jo que en estos moments tinc dos, eh, dos juntes de districte i vaig prou sovint als dos llocs. Després, respecte a Romanès de Tesoreria, agora, jo sé que vostès i sempre li ho he reconegut, senyor Barber, cosa que vostè no, crec que no reconeixerà mai, que vostès van tindre una situació difícil en el 2011. Però el que no pot fer mai en la vida és que vostès diguent que tenien una situació difícil ho empastraren més. Si vostès van rebre una herència de menys 23 milions d'euros o menys 20 milions d'euros, el que no poden deixar és una de menys 43. En romanès de tesoreria, a banda del deute, van ser 140 milions d'euros. El que no pot ser és entrar per a empitjorar-ho. I després, clar, diu, no, és que és falta d'execució. O sigui, això apareix al món al revés. Vostès que van executar, massa, no? Vostès, com van executar tant, doncs van deixar la ciutat d'endeutar. I nosaltres, com no som malgastadors i som més bé prudents en la gestió dels diners de tots els gandians, doncs tenim estalvis i ara podem fer el que ara vostè m'ha preguntat, el eh, senyor, el eh, senyor Bodí. Doncs, pues, home, n'hi ha 3,1 milions d'euros, s'han dotat 1,2 milions d'euros de moment, perquè és possible que d'ací a final d'any en el, el resto de romanents disponibles en total, que és més de 700 i pico, però els 700 i pico, és, com bé ha dit la regidora eh, Izquierdo, són una espècie de matalab de seguretat per si és qualsevol cosa, n'hi ha més romanes de tesoreria encara disponibles, doncs pues se dote més diners perquè eixos milions d'euros que ens ha costar el polígon de Sant Xelló, quan se facin les obres, no antes, no n'hi ha que pagar-les antes de que se facin les obres, doncs pues entonces podrem dedicar. Però ese és un espai d'oportunitats, jo crec que tot el món està d'acord, el sector sociosanitari és un sector d'alt valor afegit, el salari mitjà és més alt, la capacitat de creació d'empleo és molt alta, n'hi ha empreses que en aquest moment estan interessades, tant lluny com demà tenim una reunió, tinc una reunió amb empresa per, per, a, per a poder <coughs> intentar fer alguna cosa allà en Sant Xoyop, i n'hi ha més qüestions per a pendent, i bueno, pues, al final el que necessita aquesta ciutat és un futur econòmic, un horitzó per a que pugui tindre oportunitats i qualsevol persona que visca així pugui fer en realitat el seu projecte de vida. Després, un dels altres eh, aspectes que n'hi ha molt interessants és el tema dels 100 persianes. Els 100 persianes es dedica pràcticament 100.000 euros d'una partida ampliable, per si fa falta més diners, per ajudar els comerços. N'hi ha tres aspectes de, de, de les 100 persianes. En primer lloc, per als comerços que en aquests moments estan eh, funcionant, pues per si necessiten alguna millora, una modernització, una digitalització, eh, per, a, per a poder continuar. Segon, reimplantar a través d'un estudi que ens indica en quines zones, en quins barris eh, s'ha desertitzat més el comerç per a tractar de repoblar el comerç en aquestes zones, a més adaptades a la disincrècia d'aquestes comerços, home, no vas a ficar una relongeria de relonges Rolex, per exemple, doncs pues, pues no sé, en Abad Sola no tindria massa sentit, però allà sí que tenen sentit molts altres comerços, molts altres serveis. Doncs aquest eh, pues, estudi està fent-se i, i se dedicaran diners per a ajudar a la implantació de nous comerços. I la tercera pata, que és molt fonamental, pues, n'hi ha, ha comerços de tota la vida, que són comerços perfectament viables, però que no troben relleu generacional, doncs, pues, tratar d'encaixar, a través també d'una xicoteta ajuda, d'encaixar que eixe relleu generacional, altres eh, ciutadans que vulguin eh, continuar en l'activitat comercial, de hi un comerç viable, puguen tirar endavant això. I després està el tema de la vivenda. La vivenda, ja ho va dir l'alcalde, és un de les, una de les prioritats, no sols d'aquest alcalde, el govern valencià, el govern d'Espanya, són conscients que n'hi hagi una, una vivenda. I més enllà de, de mesures més efectistes a vegades que efectives, nosaltres creiem que la incidència més ràpida antes que construir, que també fa falta la construcció, el que n'hi ha que fer moltes vegades és aflorar vivenda buida perquè no tenen seguretat de que vagin a cobrar o que tal. Llavors estem, hem dedicat 50.000 euros, de moment també, tal com en el 100%, és de partida ampliable, per si fa falta més diners, per a eh, llogar, fer, o sigui, diguem, subvencionar un seguro de caució per a que el propietari tinga absoluta seguretat que va a cobrar. I això, pues, és un impediment menys possiblement mental per a que una persona que té una vivenda buida però que té por pues, l'anime a traure vivenda i n'hi hagi més disponibilitat de, de vivendes en aquesta ciutat per a poder actuar en aquest sentit. Mm -hmm. Senyor Millet, el, el senyor Gregori evidentment ha desglosat eh, a grans trets el, el que va destinat estos aquests tres amb, amb un milió d'euros. Eh, parlem de qüestions eh, puntuals com ara, per exemple, el tema de les 100 persianes o l'habitatge, això, 50.000 euros que estava comentant el senyor Gregori, que és ampliable. Què li pareix aquesta sèrie d'iniciatives mes ya de la cuestión que eh, inicialmente en este debate planteaba de Sancho Job este tipo de, de cuestiones puntuales, que le parecen? Eh, no, no me parecen mal, evidentemente, eh, pero seguramente estamos poniendo tiritas en la herida, ¿no? Es decir, eh, no estamos solucionando el problema, estamos intentando darle una solución. Pero eh, volviendo un poco al tema, si me lo permites, es que evidentemente solo se puede ser moroso si se es propietario. Si no es propietario, no puede ser moroso. Es decir, como en una comunidad de propietarios. Es decir, ¿cu ¿cuándo has de ver las cuotas? Pues cuando eres titular de una vivienda, si no, no las puedes deber. Moroso es cuando no las pagas. Después, pasarse, no las pagas, pasarse 20 años ejecutando un proyecto urbanístico, bueno, eh, que vamos a estar? 100 años para acabar el proyecto urbanístico. Es decir, es que esto no tiene sentido. Y luego, el, el tema de Alejop. Alejop se ha ido. La última nave que está abriendo Alejópes en Oliva, en Oliva, o sea eh, quiero decir que está, y luego tiene prevista otra en Tabernes, o sea, está abriendo en todas partes menos en Gandía, y en Oliva incluso han hecho una modificación eh, eh, puntual del, del PGU, del Plan General de Ordenación Urbana, para que puedan tener una doble, eh, una, dos alturas en el tema de las oficinas o sea que les están dando lo que aquellos piden y ellos están instalándose en Oliva. Eh, volviendo al tema que nos ocupaba, bueno pues eh, eh, ¿qué se podría hacer con ese dinero que nos está haciendo? Pues yo creo que, aunque Salvador me lo va a discutir, evidentemente, yo creo que lo que habría que hacer es bajar impuestos. Bajar impuestos, es decir, estamos hablando de que estamos pagando un 60% más de impuestos que Madrid, no me cansaré de decirlo, de unos impuestos altísimos, cuando viene el recibo del IBI la gente aquí se aterroriza, estamos en una situación en que las familias, la ter una tercera parte de todas las familias no llegan a final de mes, todo el mundo está pidiendo fraccionamientos y creo que estamos penalizando el que se tenga una vivienda. Luego se nos dice que no, es que la gente eh, no puede adquirir una vivienda efectivamente no puede adquirir una vivienda pues porque las circunstancias económicas no se lo permiten es decir no la gente no tiene dinero eso yo creo que ya lo hemos comentado no tiene dinero para poder comprar o embarcarse en una hipoteca actualmente y de ahí viene un poco también la crítica que, que nosotros hacemos de que el ayuntamiento de Gandía parte de una situación de que Gandía está avanzando, Gandía está progresando la pregunta es en qué estamos avanzando, en qué estamos progresando porque si la gente no puede ni comprarse una vivienda no sé en qué estamos Avanzando, es decir, estamos en una situación, evidentemente, de decadencia. Eh, siguiendo con esto, el que pensemos que con 3 millones de euros vamos a reactivar los sectores económicos, pues es que vuelvo a insistir, son anuncios de que un poco estamos vendiendo humo, estamos vendiendo un mundo irreal. Es decir, ¿cómo vamos a reactivar sectores económicos con eso? Pondremos unas tiritas, pero las tiritas luego acaban cayéndose en la segunda ducha. ¿no? Entonces, eh, llegamos a una situación en la que, por ejemplo, en el tema de patrimonio histórico, pues Alicia, yo creo que ahí me dará la razón, se van a invertir 185.000 euros y eso es absolutamente insuficiente. Suficiente, porque eh, tenemos un patrimonio histórico monumental en Gandía, solo en el tema de ermitas, tenemos siete ermitas en distintas situaciones de ruina. Ahora nos vamos a centrar con la de San Vicente, pero y las demás, es decir, tenemos que eh, articular otros medios para eh, conservar ese patrimonio que no sea solo de sacarlo de las arcas municipales, porque es que si no, no vamos a poder, eh, digamos, abarcar toda la problemática que ese patrimonio histórico eh, significa. Y luego, bueno, pues por ejemplo, la partida destinada a lampa, la de verdad es necesario una partida destinada a lampa, la es decir, eh, estamos generando también pues una, una situación en la que al, al año siguiente volverán a pedirnos dinero. Cuando los padres y los alumnos yo creo que pueden subvertir a sus necesidades, la gente necesita más empleos de calidad y empleos bien remunerados que ese tipo de ayudas. Gracias, señor Millet, eh, señor Izquierdo, entendía eh, a desglosar como están comentando, ya ese ese de tesorería y esos estalvis eh, 3 a 1 millón de euros de cuales eh, están comentando. Eh qüestions dest destacades, més enllà de lo que és Sancho Lloc, que evidentment té una gran importància, eh, parlem del um, projecte dels 100 persianes i en el cas que a vostè li compet, 185.000 euros, que entenc que també això se li dona la raó, sempre és insuficient, és eh, diners per a patrimoni, per a la preservació i manteniment del patrimoni històric de la ciutat. Sí, jo havia apuntat un poc les que havia dit el meu company Salva per dir justament les que quedaven per dir i així que, una, una de les que m'havies encertat ahir un poc. Jo ja li vaig dir al regidor de Vox que jo vull que els 90 milions d'euros del pressupost municipal només I no per patrimoni i, i, i no en tindríem prou. Però la ciutat no és sols una cosa, la ciutat és el conjunt de totes i de tots. Tampoc entenc això que diu de les ampes, però ara li ho explicaré, perquè m'encanta que vostè faci una reflexió de lo mal que ho estan passant les famílies, però després doncs, diu que les ampes, que els pares i els alumnes, que els pares i els alumnes no són famílies, ni són ciutadans, ni són res, no necessiten els diners. Mire, eh, l'ajuda de les ampes, perquè igual el problema és que vostè no sap per a què és justament l'ajuda de les ampes, és per a donar beques per a l'escoleta d'estiu, per a les escoletes d'estiu justament perquè els pares i les mares que treballen i tinguin que conciliar la vida laboral i familiar puguen que els seus xiquets estiguen acollits i ben atesos en les escoles públiques i edificis públics per part d'empreses professionals i que puguen seguir treballant. És a dir, és que vostè és molt atrevit perquè utilitza el llenguatge d'una manera molt, molt lleugera. Eh, per tant, la gent està passant mal, un terç de les famílies no arriba a final de mes. Les famílies, els pares i els alumnes, aquests que que s'aguanten i no es fa falta res. Per això van els 30.000 euros destinats. I en el tema del patrimoni, vostè ha dit set, set ermites. Jo de veres estic repassant mentalment i a mi no, no me n'hi set, però bueno, en tot cas... Eh si no després les repassem. Jo crec que vostè ha sumat les de Gandia i unes altres de, del terme, però bueno, no passa res. És 185.000 euros en concret per al patrimoni, a banda dels diners que ja estan destinats en el, en el pressupost ordinari, i efectivament anem a dedicar-los, eh, jo crec que per a que són les actuacions immediates en l'ermita de Sant Vicent, que va ser la més afectada en guany, també pel tema de l'incendi intencionat que va tindre. Jo crec que per primera vegada per fi li anem a tirar mà a les alqueries del Galli i de les, i, i de les Boles, en la zona de les Folles, anem a redactar per fi els projectes. Jo crec que ahir hi ha una oportunitat molt xula que ho hem parlat moltes vegades, que és intentar portar a hi un alberg juvenil i pensem que seria una zona molt adequada per a fer-ho, està entre mig de Gandia i la platja, molt prop de la zona també de la platja turística i tal, i per tant anem a iniciar per els projectes de redacció i la veritat és que sabeu que l'èxit que està tenint les visites al patrimoni de la ciutat que, que la veritat és que el nostre esperit és continuar fent-les, també fer moltes campanyes gratuïtes i d'accés i per tant també anem a destinar uns diners ahir. El tema de les ampes, jo crec que ho he explicat molt bé quin és el sentit justament d'eixa ampliació de les subvencions de les ampes, que és per a fer beques per a xiquetes i les xiquetes que puguen anar a les escoletes d'estiu per que els papàs i les mamàs puguen treballar i pagar aquestes hipoteques i la llum i els ibis que, que estem parlant. I jo crec que també és molt important la inversió que va fer-se en matèria educativa de 74.000 euros, en aquest cas per a l'adequació del que és l'escoleta del Raval. En aquest cas per a de noves dependències de l'UPG. No és que l'UPG vagi a tancar-se, que això crec que aquests dies hi havia un poc de jaleu, no? És que anem a ampliar les dependències de la UPG, anem a tindre un segon edifici. L'UPG té una, una barbaritat de peticions, la veritat és que és una cosa que funciona moltíssim. La Universitat Popular a Gandia és una cosa magnífica de fa molts anys i sempre es queda molta gent fora. I després també la gent demanava molt que n hi ha molts cursos d'iniciació, però no n'hi no ha mai com segones fases o cursos d'especialització. Per tant, anem a obrir aquest segon espai de la UPG en el barri del Raval, també jo crec que queda un poc en dos parts de Gandia. O sigui que, que, no, portarà... se portarà... no se tanquen les escoletes. No se tanquen les escoletes, senzillament el, hem canviat reco... i com n'hi ha... Se reconverteixen en una altra cosa. És que al final la reflexió, ja, jo crec que l'hem explicat moltes vegades, no n'hi ha demanda de places d'escoletes, ah, n'hi ha molta demanda, per exemple, en el tema de la necessitat popular, i el que hem fet el govern és pues, girar un poc aixòs diners ahi. ah. ahir. Jo crec que, a més, per seguir també Eh, tenim dos festes a Gandia que són bé d'interès turístic. Eh, jo crec que era important que en aquest cas pues, destinar a les falles i a la Setmana Santa respectivament diners per a fer dos campanyes fortes d'un punt de vista de la promoció turística era també molt important, jo crec que ho hem dit, les instal·lacions esportives, jo que sé 150.000 euros en aquest cas per la remodelació del pavelló i la gespa nova del Guillermo Lagüe era una cosa que clamava el cel i, i volíem fer I la, ja i també. La, I la gestió diària. I jo que sé, vull dir, és que són moltes, moltes cosetes que a mi ara m'he diu, bueno, jo li donaré la raó, no sé, sí, però al final el govern, de, jo crec que hem decidit d'una manera de veres, molt transversal, molt de ciutat, pensant en totes i tots. I jo el meu company Guillermo és de veres que ell diu que no ens queixem de l'herència rebuda del PSOE. Bueno, jo entenc que vostè va entrar de regidor en el 11 i vostè va rebre eixa herència. Jo no, jo vaig entrar en el 15 i vaig rebre la seua. Que a més vostè venia de ser regidor d'Economia i Hisenda justament aquests quatre anys quan jo entré en el 2015. I jo eh, ho penso igual. És a dir, un no se pot excusar en que les coses estaven mal per a deixar-les pitjor. Nosaltres les vam trobar mal i les hem deixat el millor i cada any que passa és que això és com, com fer patalla abans, és com dir que com a mi m'han deixat una cosa mal, jo pues, doncs, tinc ahir, com si digueres, barra lliure per fer el que em dona la gana. Els van pagar dues vegades el que era el deute a proveïdors, i van tornar a generar deute a proveïdors. I este quies. govern, des del 2015, ha pagat els proveïdors, <coughs> està el dia de pagament, ha revertit el romanent negatiu, ha reduït el deute en els bancs i damunt genera estalvis. Jo sé que tots ens agrada treure pit de les coses que hem fet i que no fem i que a tots ens agrada dir les coses que fem que les fem molt bé. Jo crec que el Partit Popular va fer coses molt bé, jo no, no les vaig a negar, però la gestió econòmica crec que no és una de les coses que se puga culpar al govern, podíem dir-ne, excusant-se en que ho va fer molt bé i els altres ho van fer molt mal. Per tant, jo crec que, en tot cas, jo ja li vaig agrair i torne a agrair, Sé que les propostes que portaven vostè les valorava correctament i en la comissió és de veres que ni Vox ni el Partit Popular han votat en contra. Han votat una abstenció, entenc que vostès consideren que la responsabilitat del govern està en decidir un poc les coses i sé que moltes de les coses estem d'acord. Al final són coses de molt detrellat, és a dir, si no estem gastant, no estem tirant els diners, estem invertint-los en coses superconcretes. Guillermo. Es conveniente para per, per Alicia, pero que acaba. yo no negaré los mejores económicos eh, del últimos East, pero nea un condicionante fundamental que nos no va a entender, que es les, le, la mejoran es ingresos. Entonces, eso para mí es fundamental. No, bueno, yo, yo, Edith, eh, yo, Guillermo, en este programa, Edith, no es que tenemos he dicho Manuel, no, es que tenemos un alcalde que no pisa la calle y yo le digo, está mucho en la calle muchas fotos muchos vídeos y no está en el despacho mal si andas mal el señor, si no el señor gregory <laughs> diu no no también está en el despacho entonces la nueva percepción es que está en el carrer montes fotos y montes vídeos y poca gestión es la percepción del señor gregory es que sí que está en el despacho y qué tal y que está trabajando pero la realidad es que tienen problemas que no se resolen, i n'hi ha molta falta de gestió en aquesta ciutat, això és una realitat. Tenim un transport públic lo, eh, eh, local que és deficient, tenim urbanitzacions, com la proposta que he fet, Marxuquera, Kentucky, Mareix, la Hora del Grau, que no se resolen, entonces, a on està el problema? Perquè la meva percepció pot ser errònia, puc, puc, puc estar equivocat. I, I insistir, és una percepció. Que l'alcalde sempre està en el carrer i no en el despatx. Però si el senyor Gregori diu que l'alcalde sí que està en el despatx, entonces, de veritat, tenim un problema, no? Y yo aún no va a entrar en, en el doble lenguaje que utiliza el Partido Socialista. A mí me fa mucha gracia. El PP gasta, pero ellos invierten. El PP aumenta la deuda, pero ellos generan oportunidades. O incluso ahora que dice, no les escoletes, ¿no? Entonces es chiquetes de 0-3 a un esclavo. Vamos a cambiar niños de 0-3 años por más de 65. Ah, no, pero las escoletes no se tanquen. És es que de brest, hem de ser una miqueta més seriós, senyor Gregori, perquè, sí, des de sí, luego, que... eh, sí, sí, no, sí, no, no se sí. pot intentar, eh, no vaig a dir enganyar, però no, no se pot parlar així tan alegrement de que, efectivament, van a tancar-se dos escoletes. Vostè es va emprendre la decisió, sí. i en concret, vostè, en un document que la va portar a principi d'any, uh -huh. que ha sigut que jo sé i soc conscient que el seu soci de govern no està d'acord, que és qui gestiona l'àrea d'educació, de, de, i ha sigut una decisió del Partit Socialista que ha hagut de carregar compromís pero los socios de sí. gobierno, allá de ellos, sí, yo no voy a meterme. Yo, ahí. yo creo que no, no, pero ¿no? Decisión, eso eso que es que una decisión, es una decisión del Partido Socialista que la va a portar. No, es que tenim molt de trella, tenim capacitat a, per decidir a, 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 les dos règims de compromís tenim dim. Poc una capacitat de decidir a, per nosaltres a, mateixa a, desorbitant. A principi de año, que va portar un document i Mosato Suba Inchiro va a denunciar y bueno, i va meauré primero que no, luego que sí, luego que no y finalment. <laughs> pero no podem dir que no van a tancarse les escoletes i sí van a tancarse. Miren, en a la modificació pressupostària i del romanent les entraré ahir. Eh, el partit, mirem, en esta ciutat el Partit Socialista és es, eh, especialista en crear problemes i després presentar-se a la societat com si ho haguessin solventat. Anem a veure, el comerç. Des de nosaltres, clar que considerem que el comerç necessita una ajuda, però després d'anys de i anys i anys d'abandó per part del govern de, de, del Partit Socialista. És es que convide, convide a qualsevol persona que està veient-nos que se pegue una voltereta en la ciudad, a la de la de locales en toches barris No bachas a centrarme ya en el centro histórico comercial, sino en toches barrios, la de locales que ni andan que avance ni haben comercios. Entonces el Partido Socialista después de Eins y Eins de abandó, pues bueno, ahora vienen y dicen no, vamos a sacar una subvención, nosotros nos preocupamos mucho por el comercio, viva el comercio. Che, collons, perdón por la expresión. Pero si el sas abandona es el el partido es lista. Es increíble. Es especialista Lo que en crear problemas y después presentarse como solventa. Lo mismo que el seguro de caución. Vamos, yo estoy a la expectativa a ver qué pasa. Porque desde luego, para mí el, el ayuntamiento... El que no pot fer és una competència, i més de, de, de... perquè el Partit Popular són liberals i, bueno, però el que... Però, Acabes però de dir que, el comerç que, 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 no pot ser és que, no, es que, que no encaixa. El Ajuntament... És liberal, li faça... però, però tens no. que fer intervencionisme directe. El Ajuntament... No, Estem parlant es li... d'això. Tenen Ajuntament liberalitat per intervenir. El Ajuntament li fa li faça... li faça la competència Aquí. a les agències de seguros. No, no. Es que l'Ajuntament va no. fer la competència de les agències no. de seguros. Sí, sí. En, lo de, en la nova mesura, això, que des de logo, no és un anunci... No és un anunci, pot ser que no ho entengui o que no ho hagin explicat bé, les dues coses. Perquè jo, de moment, sé escoltar. Eh, quasi que altres persones a voltes tindrem que interrompre i no. Entonces, eh, una de dos. Una, és una mesura que han anunciat que encara no n'hi ha res i com no n'hi ha res, i, i dos, el Partit Popular estarà expectant a què passa en eixe seguro? Perquè, des de l'altre, pues, per lo que jo, les declaracions públiques que n'hi han, els prietoanuncios que s'han fet fins ara, eh, no donen més informació que això. molt poc temps, Salvador, per favor. Bueno, molt, molt ràpid. Eh, senyor Millet, amic Millet, informes bé. Alejó està eh, adquirint 180.000 metres per a fer el desenvolupament i fer una, eh, un, un per desenvolupar sol industrial al costat de l'Alejop actual, però en terme de Gandia. Per lo tant, no està en de Gandia, està invertint en Gandia. Passa que passar terreny rústic a, a terreny industrial a través d'una TIC o a través de la figura urbanística que siga, evidentment no es fan seguida. Per tant, hi formes bé, senyor, senyor, senyor Millet. No, vostè diu que, eh, que tot el món està fent fraccionaments. El, no, el nombre de fraccionaments que es fan en aquesta ciutat és menys de l'1%. Menos del 1% de tots els rebuts que n'hi ha. Per tant, tornes a informar-se bé. Eh, diu que avançant, doncs pues no, parece. Doncs pues mira, 3.000 persones noves han vingut a aquesta ciutat. Si en aquesta ciutat no avançaré, no vinguin 3.000 persones noves en l'any 2023. Home, algo veurà en aquesta ciutat quan venen així 3.000 persones i si l'Estat tripliquem el, eh, si el creixement de la població de l'Estat i quasi dupliquem el creixement de la població de la comunitat valenciana. Algo estaran fent quan ve la gent així. Serà que troben oportunitats, per tant, una cosa és parlar i una altra cosa és dir dades. I les dades desmentixen el que està dient vostè. Després eh, fa gràcia perquè diu, no, millor, millor, han tingut una millora en els ingressos, però veu, si el Barber, si vostè l'any 2012 va anunciar que pujaven tots els impostos des de la ciutat, va pujar el 21%, l'IBI, la basura, els vehicles, l'IAE, els BADOS, se'n recorda d'aquest anunci? Doncs pues, vostè va pujar tots els impostos i a pesar d'això baixar 140 milions més de deute. Què m'està dient vostè a mi de que hem tingut nosaltres una millora d'impostos? I vostès també van tindre una millora d'impostos, van incrementar tots els impostos. Escolta, el que passa és que nosaltres hem revertit la situació. Vostès, aquesta millora d'impostos, aquest increment d'impostos va servir per empastrar la ciutat més i nosaltres per desempastrar-la. Aquesta és la diferència, la xocoteta diferència. I després, el comerç, home, anem a veure. El comerç és un, és un negoci privat. Nosaltres tenim que recolzar el comerç. Evidentment que l'hem recolzat. Quants tests consum hem fet en aquesta ciutat? Tres. Quants eh, xecs escolars? Dos. Quants xecs per a comprar la bicicleta? Uno. Que nosaltres no hem invertit i no hem recolzat el comerç? Està segur d'això, de tot el que ha fet aquest Ajuntament en aquest comerç? Ara, si vostès el que volen contínuament és que fiquem diners en la butxaca a la gent perquè vagi a comprar, home, vostès són liberals, no, no, vostès són venezolanos, socialcomunistes, bolivarianos, i tots aquests, aquests epítets que vostès acostumen a dir. Per tant, una miqueta, un poquit de por favor, senyor Barber, un poquit de por favor, perquè, perquè des de sobte, mire, eh, senyor Bodí, jo crec que la, la demostració de que aquestes modificacions de romanès de tesoreria eh, són viables, és es que, i, i torne a agrair-li tant al senyor Barber com, a, com al senyor Millet, és es que no van votar en contra. Jo crec que són, com a dir la companya d'Alicia, ha sigut microcirurgia fina per a dedicar-li a cada sector més o menys el que, lo que necessita. I per últim, per a que estigui tranquil, l'Ajuntament no va fer-li la competència i le, eh, no va fer la competència legal a les assegurances, va subvencionar a les assegurances per que no els costi diners als propietaris i tinguin la seguretat els propietaris de que puguen treure el seu piso a lloguer. Això és el tema. Una altra cosa és pensar coses rares. Nosaltres no anem a fer ningun, ninguna competència desleal. Va a ser una subvenció a les assegurances. Finalitzem aquesta ronda. Ens n'anem a publicitat. Tornem de seguida ja amb les principals conclusions. Inicié en la última etapa del programa, ya en las principales conclusiones estén prácticamente fuera de TEMS, esa idea que fueron muy, muy resumidas en el intervención, señor Miñet. Eh, estamos en el, la política normal del ayuntamiento de que hace unos anuncios perfectamente empaquetados que encubren una realidad. La realidad es que teníamos un polígono atascado con deudas desde hace 20 años. 20 años. Eh, no ha habido ningún interés por atraer empresas durante todo este tiempo. Evidentemente, grandes. Gran, gran, part parte de las partidas que se destinan son insuficientes, como por ejemplo el tema de patrimonio, y hay un sector que hemos olvidado, desgraciadamente, que es el sector primario. No hay nada destinado al sector primario. Gràcies, senyor Izquierdo. Bé, jo crec que amb rigorositat, ordre i estabilitat i transparència expliquen sempre les coses que fem. Eh, jo sempre dic que és molt atrevit parlar en genèrics i dir eh, coses així genèriques. Jo espero haver portat avui al detall les accions que van a fer-se, els diners que es destinen a cadascuna d'elles i haver tingut la capacitat de poder explicar al detall quines són les coses. I jo crec que el govern ens ha permès reduir l'endeutament amb les feines que hem fet i no han renunciat mai ni a les polítiques socials, ni a les mediambientals, ni a les culturals pròpies d'una ciutat moderna del segle XXI. I a més jo crec que amb un pressupost del 24 que acabem d'aprovar recentment i seguim mantenint pràcticament 105 milions d'inversions, eh, pues representa per a la ciutat, jo crec que Gandia ja, sí avança i Gandia és una ciutat realment d'oportunitat no oportunitats els números estan i els detalls jo crec que els donem sense cap tipus de problema. Sí, és Una eh? esa ciutat donde los problemas se eternizan, donde no se resuelve nada, pero según el PSOE toda la culpa es de los 4 años del Partido Popular, no de los 40 años que ellos han gobernado i punt i final. La culpa no és del Partit Popular però des de llavors quan van estar ho van empastrar més i, i, i aquestes infraestructures que diuen que estaven parades, ells tampoc van fer absolutament res i ara que estem traient-les endavant, ho critiquen bueno, al final eh, com bé has dit, encetem la vidriola jo crec que aquesta vidriola és per una gestió adequada i al final els diners que són de ciutadans tornen a ciutadans a través d'oportunitats i a través d'ajudes per a que tot el, no sé, per a que el, el futur econòmic d'esta ciutat siga més viable. Ho deixem així, eh, s'emplacem, com no, a la setmana que ve, en nous temes així en l'anàlisi, antes, evidentment, agrair abans a, al senyor Millet, al senyor Gregori, al senyor Izquierdo i al senyor Barber la seva presència una vegada més en este programa. Gràcies i fins la setmana que ve.